Joan, a Mataró també heu fet història perquè heu fet un procés participatiu inèdit per elaborar el programa electoral. Què destacaries d'aquest procés que heu fet aquí? Bé, en principi és una cosa que costa d'entendre molt als altres partits, com hem pogut comprovar, perquè tots ens demanen el programa. Per nosaltres el programa no és una cosa tancada i rígida, sinó és una cosa oberta i dinàmica. I com sempre hem dit de primàries, primàries és una eina, i és una eina de participació ciutadana. I, de fet, Primàries Mataró ha fet servir aquesta eina per involucrar a tot el talent de la ciutat i hem descobert realment moltes iniciatives, molts projectes guardats en un calaix de l'Ajuntament i que incomprensiblement han sortit a la llum. En el fons, el que diria que és Primàries Mataró com a candidatura, Primàries Mataró és un projecte de ciutat, bàsicament. És un projecte de transformació de ciutat i que gràcies a aquesta participació és un projecte inclusiu que ens permetrà, quan entrem a l'Ajuntament, fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Gràcies, Joan.